Doncs una altra setmana més, estem aquí al Tam Tam. Aquesta setmana ens visita el tercer grup que ha vingut aquí de hip-hop, eh? Són els tercers que tenim. Vam començar el primer programa amb un grup de hip-hop i gairebé acabarem la temporada amb un grup de hip-hop. I avui els presento, avui són poquets, eh? Vosaltres no feu vacances, els altres sí. Han marxat ja de vacances, tu. Què et sembla? Què prefereix que hi siguin els nens? Que no hi siguin. Que no hi siguin, no? Vingueu, aquestes coses, eh? Doncs va, Aina, què tenim avui? Presenta'ls, però amb ganes, eh? Vale. Avui, aquí al Tam Tam, Indigna! Sí, senyor. Un fora, un fora més. Indigna, eh? Amb la bona música que feu, eh? Us poseu Indigna? Sí, perquè, bueno, la idea parteix d'ell. Ja es troba mort de sobre. Sí. Jo he fet el mateix. Sí, sí, és veritat, no, però és que a més que és un fiambre com Déu mana, eh? És un cadàver ben parit perquè... Ell o el nom? Ell, el nom. Ah, el nom, el nom. Ell em diu, no t'avancem. Ens posarem Indigna perquè Indigna pot ser indigna o pot ser indigna. Aquesta és l'explicació. Ben explicat, eh? Molt ben explicat. Aquesta és molt clara. Quina diferència, ja? Aquesta és l'explicació que ella em dona un dissabte a la nit a les 2:30 a un bar, per una cervesa i tal. Perquè tenia molta son, eh? I... recordo que jo diria el mateix, eh? Si canviava els papers no passa res. I li vaig dir, vale, sí, sí, fem, diguem-nos indigna. Però està bé pel cantó d'indigna, de coses que poden indignar-nos, no?, d'alguna manera. I pel cantó d'indigna, no? Com nosaltres fiquem in asterisc, que vol dir alguna cosa, alin, i digna, que vol dir in en anglès, no me'n recordo. Què vol dir? Dintre? Dintre, vale, pues, dins d'allò de l'indigna. Que seria la música, exacte. O bé, pots pensar que és música indigna. O música indigna si no t'agrada tant, no? Indigna de nosaltres. Per cert, vosaltres sou de... Collbató. De Collbató. És que sempre saludem a la gent que viu al poble on, dels cantants, ah, o del grup. Sí, aquesta és la meva part preferida. Per tant, preferida. Saluda... Com es diu la gent que viu a Collbató? Collbatonencs. Aquest és complicat, eh? Collbatonencs, collbatonins, collbatonins... Tu què diries? Com es diuen? Collbatons. No. No. Com? Tic-tac. Va, doncs digues. No sé. Com es diuen els que viuen al vostre? Jo diria que collbatonins. Mira que ara no saben ells, eh? Collbatonins, eh? Collbatonins. Collbatonins. Doncs va, saluda els collbatonins. Molt bé, un aplaus. Doncs... Tres plutons per allà. Va, saluda. Doncs hola a tots els collbatonins de... De Collbató. De Collbató. Sí, clar. Molt bé, va, qui vol començar a fer preguntes? Doncs va, Marc, pregunta'ls. Què escoltàveu de petit? Què escoltaven de petits? Els pares? Sí, els crits dels pares, sí. Els pares. No facis això, deixa això altre. Les sabatilles venint pel passadís. Tu t'ho troben mal fet, els pares. T'ho troben fet? No, que tu t'ho troben mal fet. Els pares, sí. Sí, sí. Un problema que tenen. De petit et penses que et dius no Eloi, per exemple, en el cas, no? O Eloi no, no? Eloi no, Eloi no. Bueno, de petit escoltava, jo escoltava la música que escoltaven els meus germans de petit, clar. Tinc dos germans grans, llavors una miqueta era l'herència dels meus germans. Ja d'una miqueta més gran ja vaig començar a triar la música, però clar, de petit, la música que escoltava els meus germans, que això, que es pugui salvar, doncs, pues, Mano Negra, per exemple, vale? Que amb el temps, quan el meu germà era jove, pues, anava a les discoteques i tal, no? Ara poques discoteques ja posen. Poques discoteques, sí, però clar, el King Kong 5, per exemple, era un tema molt sonant, no? Les discoteques, quan, no sé, fa 20 anys. Encara us en quedaven 10 per néixer, eh, vosaltres? Tu no has escoltat mai res de Mano Negra, o el teu pare? Eh? Sí. Que sí. El papa diu que sí. Per cert, per la gent que no sàpiga, vosaltres feu hip-hop, així una mica... Es diu hip-hop o rap? Ara és perquè et diguin que no. Rap. Rap, ah, clar, sí. Molt bé. Ha. Doncs feu rap així una mica flamencat, no? Amb el sentit que bueno, teniu molta guitarra acústica i... A flamencat, home, sí, és, la guitarra és, millor dit, és espanyola. No? Guitarra espanyola. És una guitarra clàssica, o guitarra espanyola. Però vull dir, sí, no té a veure amb el flamenco. Està clar, no té res a veure. No, és bastant intuïtiu tot el que fem. Ha sortit com ha sortit i ja està. Jo sempre m'ha agradat l'espanyola, no m'agradava la guitarra. L'espanyola i... és la normal, no?, per dir-ho. Sí, la clàssica. La clàssica, diguem, amb les cordes de plàstic aquella i amb la fusta, i com aquesta que surt a la tele, vaja. I a mi m'agradaven totes les guitarres com a tothom, i les elèctriques, però aquesta també, com que no s'ha d'enxufar, no? Pues també m'agrada el toc natural que té, i potser va sortir per això. Hi ha algun altre grup de rap que faci... que utilitzi guitarres o no?
Sí. Continuïs sí, guitarres espanyoles, eh? Espanyola no em conec de cap. Hi han samplers fets servir de cançons, o sigui, trossos gravats de guitarres que es fan servir en cançons, en clàssics de la Mala Rodríguez o de... com diuen aquesta gent? Que ho posen en ordinador, no? Que no ho fan sí, en directe. O agafen una gravació ja feta, diguem. Agafen una... exacte, sí. Lopegen un tros. Per cert, que vosaltres sou tres, no? Som tres. Falta el que... el sí, que fan els plats, no? Sí, d'alguna manera. D'alguna manera. Sí, sí, bueno, perquè ara actualment no fem servir plats, ho fem amb un altre sistema que és més complex, però més enriquidor. Però sí, ve a ser la figura del noi que apreta el play i li dona les bases que creem. Una cosa que hem pogut fer tots, això, com es diu això? L'escratch. L'escratch aquest? No t'ho diria fer-ho, t'ho diria. Molt bé, no. Bueno, des d'aquí aprofito per saludar-lo, amb el Jordi Eloi. Joan Eloi. Jordi Eloi. Ah, Jordi Eloi, caram, té dos noms, eh? Jordi sí. Eloi. Sí, bueno, l'has fotut. De fet, tothom li diu Eloi, que és el seu cognom, però jo no li puc dir Eloi. Ah, Eloi és el cognom? Sí. Però jo no li puc dir Eloi perquè llavors és un merder. O sigui, jo li dic Jordi, només li diem Jordi, jo, ell i la seva mare. Perquè a més tothom li diu Eloi, però clar, ell també es diu Eloi, llavors... Ah, clar, però tu Eloi tres, no, clar. Jo tinc un problema. Tinc un problema, li tinc que dir Jordi, perquè si no es confonen tot el rato. El que passa és que... Bueno, ara desperta aquesta. Va, fes una pregunta. Per què vau decidir fer rap i no pop o rock o... Bueno, jo portava molts anys fent... He estat molts anys fent música. I porto molts anys fent rap. Vaig fer rap en castellà, vaig tirar projectes de música que no era rap, sinó que era música electrònica, però rapejant també. I abans de tot això, jo ja escrivia poesia, i el rap és poesia. Aleshores, per què? Jo penso que el motiu més directe és que no sé cantar. I com que no sé cantar, doncs he après a rapejar. Els del Nota van dir el mateix, em sembla. No, els del Nota van dir perquè era més barat. Ah, sí, perquè era més barat. Era més barat. Sí, bueno, és barat, però avui en dia, amb les tècniques que hi ha, pots fer les teves cançons pop, pots ficar la Filarmònica de Berlín, si vols, de l'ordinador. Saps? I fer-te les teves cançons a la Filarmònica de Berlín. Per cert, parlant de la veu, tu tens una veu superpoc. Sí. No està filtrada. No hi ha cap efecte de so, ja, ni... No, ja, perquè ens ho pregunta tothom, però no. Amb algun tros potser ja. Però tu, o sigui, aquesta veu et surt natural? Si tu cantes és així la veu o la forces una mica? No, jo la trenco. O sigui, tu fas que surti bueno, així, no? Sí. Però no hi ha cap efecte amb el micro. No. És el fet de forçar-la que em porta a fer-ho d'aquesta manera, no? També és una nota que el que em permet és caminar per sobre de tot sempre, no? No és una nota afinada amb la cançó, sinó que és una nota que va com per sobre de la melodia de la música, no? Puc anar a buscar la melodia i puc tornar a sortir-me, no? I bueno, també és el toc particular aquest de o t'agrada o no t'agrada. Hi ha molta gent que li produeix aquesta sensació de hòstia, saps? Sí, això passa. Un to impertinent, a vegades. Sí. Almenys oferiu alguna cosa diferent, no? Entre la veu, les guitarres... No, és totalment diferent que els altres grups. Bueno, una de les gràcies, una de les claus és no tenim referents directes. Referents molt, com tothom i com ha de ser, però directes no, perquè llavors la sensació des del primer dia que estem fent alguna cosa que només ho podem fer nosaltres perquè ens ha sortit de dins, és bastant gratificant. Et permet tirar endavant, perquè és això, bueno... Sents únic, no? Sí, si no, d'alguna manera sempre podries pensar, hòstia, m'agradaria ser com aquell, no? A mi m'agradaria ser com tots. Saber-ne tant com tots els que fan coses amb guitarres i moltes músiques molt guapes, però clar, ja no ho persegueixes, no? Però és important sempre seguir el teu camí, vaja. Molt bé. Estem contents. Mar! Entre tots, quants instruments toqueu? Ostres, un, de la guitarra, la veu, un altre, i tot el que més no ho toquem, sinó que ho... Tot el que més, o sigui, ve com gravat, diguem, com si vingués gravat en el que és la bateria, no? Ve gravada des de casa, i llavors després, amb unes màquines, pues, el que podem fer és que sonin de la manera que nosaltres volem, o sigui, no sempre sonen igual. Una mica aquesta és la gràcia, que les podem fer repetir, no? un mateix ritme, no? O sigui, un ritme tumpa, tumpa, ja està, només aquest trosset, llavors a partir d'aquí el vas repetint amb mil trossos, i llavors pues, el podem anar modificant sempre sobre la marxa.